Aquest 2025, des del CJB, hem seguit treballant per fer de Barcelona una ciutat que no ens expulsi. Defensant l'espai públic, el dret a emancipar-nos als nostres barris o defensant espais dignes per les entitats. Però deixeu que us expliquem. Les formes de participació han canviat i per això va néixer Adaptar-se o Morir, un projecte per identificar-les i generar noves propostes. Unes jornades de formació i debat, de les quals va sorgir un llibre formatiu que serveix de guia per a les entitats per revisar les seves pràctiques i adaptar-se als seus temps. El procés ha continuat amb més espais de reflexió amb entitats juvenils i l'administració, amb la incorporació de les propostes sorgides de la nova mesura de govern de participació de l'Ajuntament de Barcelona. I si parlem de participació, havíem de parlar d'adultocentrisme. Aquest any hem engegat una campanya perquè les persones joves identifiquem quan patim aquesta discriminació, amb un podcast en directe per referents per a les joves, contingut a xarxes per conscienciar des de l'humor en la col·laboració amb la Indicatiu i hem continuat amb la incidència institucional per canviar-ho tot des de l'arrel. Els canvis comencen per nosaltres. És per això que aquest 2025 hem fet una diagnosi antiracista amb sotsracisme, per revisar-nos, però no només quedarà aquí. Farem també un pla d'acció antiracista per aquest 2026. Hem abordat les problemàtiques que ens preocupen com a entitats juvenils i com a joves, denunciant la creixent privatització de l'espai públic de la ciutat i les seves conseqüències, i reivindicant-ne l'ús per part de les entitats. Vam impulsar un manifest amb més d'un centenar d'entitats adherides. Vam presentar al·legacions a la modificació de l'Ordenança de Convivència de Barcelona per acabar amb el punitivisme. I hem fet incidència en el Consell de Ciutat i el Consell de Nit per fer valdre els esdeveniments de les entitats juvenils en els carrers. I no podíem deixar de parlar d'habitatge. Hem publicat el Manual de Supervivència per a joves llogateres per ajudar les joves a defensar els seus drets quan busquin pis i el lloguer. El vam presentar un acte de suport a la vaga de lloguers contra la Caixa amb el sindicat de llogateres. I en la línia de parlar dels temes que ens preocupen i ens ocupen, hem creat el Tal Com Raja, per abordar temes complexes des d'una perspectiva distesa però propera. Parlant de capital sexual i la pressió de lligar, vam aplegar més de 50 joves. Ens hem fet més lloc a les xarxes per omplir-les de contingut en temps de desinformació i discursos d'odi. Hem parlat sobre emancipació, feminismes, drets LGTBI+, emergència climàtica, però sobretot prenent partit, sempre. El 2025 també ha estat l'any de continuar consolidant projectes. Un nou procés participatiu del Youth Art, amb la seva quarta edició, amb joves de Palestina, Colòmbia i Catalunya. Vam celebrar 10 anys de la Lali Jove i 45 del CJB. I a banda de tot això, també som una entitat gestora. Això és tot el que hem fet aquest 2025. Des del CRAG hem atès 1.322 consultes, 74 més que l'any passat. Enguany, les consultes més demanades han estat sobre legalitat, creació d'entitats i finançament. Hem tornat a batre rècord amb els lloguers de material. Aquest any s'han llogat 859 materials, reforçant aquest recurs com un dels més utilitzats del CRAG. En total, 452 persones s'han format al CRAG, 155 durant les 12 formacions que hem programat i 297 a través de les 16 formacions a mida que hem fet per a les entitats que les han demanat. Hem elaborat 5 nous articles sobre associacionisme universitari, funcionament de l'Ajuntament, organització de calçotades i 2 articles sobre violències sexuals infantils en el lleure. També n'hem actualitzat més de 20 de tots els que tenim publicats. Hem consolidat els acompanyaments especialitzats i n'hem afegit un de nou sobre l'ús de l'espai públic, per donar suport a les entitats en tot el que implica fer activitats a la via pública. Hem iniciat la classificació de tots els nostres recursos de forma temàtica i hem acabat el 2025 comptant amb 3 pàgines temàtiques amb tota la informació que hi ha disponible sobre legalitat, fiscalitat i feminismes. També hem creat una nova pàgina de directori per accedir a totes les temàtiques associatives. Els pròxims anys continuarem treballant per tenir una pàgina sobre cada temàtica d'interès associatiu. A l'Espai Jove La Fontana hem iniciat un projecte de feminització de l'espai de trobada, amb un assessorament de la cooperativa La Candela. Hem revisat l'espai, la programació, material i els perfils de joves que hi participen. Hem participat en la tercera edició del projecte Art Circuit i hem liderat la quarta edició, un projecte per donar suport a la creació jove al voltant de les arts escèniques. Hem creat una nova marca pels concerts que organitzem a l'auditori.
els concerts 360, un format per apropar els músics i el públic generant un espai més càlid i màgic. Hem organitzat una nova edició del ja tradicional Mercat d'Artistes per a la promoció, exposició i venda de l'obra creativa de joves del barri de Gràcia i Barcelona. Durant tot el 2025 hem desenvolupat el projecte de podcast A la Fresca, que s'ha consolidat amb una marca pròpia, La Font a la Fresca, creant sinergies amb cantautores i oferint també un escenari de participació a col·lectius juvenils de Gràcia. I, dins de la programació d'Arts Visuals, hem iniciat una nova línia de suport a la creació amb una convocatòria per a joves d'entre 16 i 29 anys. També hem col·laborat amb el Festival de Cinema Jove de Barcelona, U22. Des del Punt Joves de Gràcia s'ha liderat la trobada entre els centres educatius i els serveis juvenils del districte de Gràcia amb 161 participants. Hem organitzat, juntament amb joves de Sarrià Sant Gervasi, un cicle per treballar l'autoestima i la pressió estètica amb alumnat de primer i segon d'ESO. Amb joves de Sants Montjuïc hem organitzat una jornada emmarcada en el cicle d'estudis a l'estranger, en format Late Night Show, amb la participació de 157 joves. I hem realitzat 41 tallers a centres educatius i entitats socioeducatives. Com veieu, l'activitat no s'atura i sense totes les entitats i joves associades res d'això seria possible. Sabem que ningú és imprescindible, però també sabem que ens necessitem a totes. Per això, més que mai, l'esperança és associar-se.